Support Films és una productora que té alguna cosa que enganxa. Està en constant innovació, tant en material com a la forma de treballar, i crea una dinàmica molt positiva a l'hora de crear nou contingut. Una empresa que crea, que innova, que busca dar un valor añadido al producto. Quan vam començar tots junts es pareixia molt difícil fer una productora encara lluix, però jo crec que en el pas del temps i en l'equip que ha anat creixent al final ho hem aconseguit. Support Films neix de l'ambició i les ganes de voler seguir creixent en el sector audiovisual i on volem seguir demostrant que es pot. Si es vol, acaben sortint les coses. Support Films ha anat evolucionant d'una manera que una mica que és com es volia, però realment s'han arribat a fer projectes que jo crec que poc s'hauria imaginat que arribaríem a fer-los. Creamos eventos y hacemos toda la parte técnica, toda la parte de vídeo, todo lo que es montar un evento entero. El punt diferenciador de Support Films amb altres productores actualment és la qualitat que oferim i la proximitat que oferim cap al client. Per nosaltres no hi ha projectes supergrans prioritaris i projectes molt petits que no són tan importants. Ja pot ser un projecte molt gran com molt petit que per nosaltres són iguals i donem sempre tot. No només anem a buscar la satisfacció del client, sinó que anem a fer una peça o un producte el que estiguem fent que per nosaltres és excel·lent. El constant creixement en les idees i en el contingut que creem, sempre millorant, crec que és l'essència fonamental d'aquesta empresa. Support és el teixit humà que té l'empresa. Qualsevol projecte d'aquests o tens un bon equip humà o no hi ha manera, i crec que Support té un equipàs humà. La capacitat de treballar amb equip i donar una mica tot pels altres. M'agrada la implicació que tenim tots en aquest projecte. Crec que tots junts hem fet una combinació molt bona. Ens estem obrint molt a la gestió integral de tots els esdeveniments, des de la part tècnica, logística, producció i ja l'execució del mateix esdeveniment. Està agafant professionalitat al llarg dels anys, va evolucionant, va canviant i es va adaptant a les noves tecnologies. Sempre tenim projectes nous, diferents. Avui treballem amb una cosa, demà ens n'anem a gravar, potser la setmana que ve tenim una il·luminació, una sonorització. Tenemos ganas de hacer cosas más grandes y más importantes y yo creo que con las ganas que tenemos lo conseguiremos. Una paraula que defineix Support podria ser, entre moltes, personalitat. L'he repetit molt, però innovació. Para mí es motivación. Ganes. És la implicació. Sí, passió per la feina.